Sí, doncs comencem i molt bon dia a tothom i benvinguts a aquesta roda de premsa en la que voldríem exposar-vos, presentar-vos la nostra proposta de PERTE territorial i de tot el context i dades que hi ha al darrere. M'acompanyen en aquesta roda de premsa el secretari d'Afers Econòmics i Fons Europeus, el senyor Miquel Puig, també el director general de Fons Europeus i Ajuts d'Estat i també tenim a la sala el director general d'Indústria, el senyor Oriol Alcoba, del Departament d'Empresa i Treball. Bé, com sabeu, des de fa 2 anys Europa ens brinda una oportunitat històrica per transformar l'economia del nostre país amb els fons Next Generation i construir-ne una de més verda, de més digital i que pugui afrontar més resiliència als reptes que tenim per endavant. Des de la Generalitat de Catalunya portem temps avisant que la canalització d'aquests fons al teixit econòmic a través del Pla Estatal de Recuperació, Transformació i Resiliència del Govern estatal no està funcionant com caldria. I en concret, dels fons procedents de convocatòries estatals, el 31% de l'import ha quedat sense adjudicar, és a dir, no s'ha assignat a cap beneficiari. S'estan perdent, per tant, oportunitats històriques per transformar l'economia. I això és particularment greu en l'àmbit industrial. En aquest àmbit, el 72% dels recursos de les convocatòries destinades a política industrial han quedat sense assignar. Reitero, el 72% dels recursos de convocatòries estatals dels fons Next Generation han quedat sense assignar. Una dificultat per canalitzar aquests fons que la veiem tant en aquelles grans convocatòries, els anomenats PERTEs, com en convocatòries més petites, més mitjanes, genèriques per la indústria. Cal recordar que els fons destinats a fer política industrial s'han gestionat tots íntegrament des de l'Estat, des del Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme. No s'han traspassat, per tant, recursos a les comunitats autònomes, s'ha fet una gestió 100% centralitzada d'aquests fons, malgrat que tenim la competència compartida per la planificació en el sector industrial, tal com estableix l'article 139.2 de l'Estatut d'Autonomia. I a què pensem que és deguda aquesta poca eficàcia a l'hora de distribuir aquests fons i que està suposant que el sector industrial perdi moltes oportunitats. La principal raó és que les convocatòries estan mal dissenyades, ho sabeu, de forma homogènia, no adaptada, aterrada a la particularitat de cada territori, partint del fet que l'Estat no disposa del coneixement necessari, acotat, del teixit productiu de cada territori. Un coneixement que nosaltres sí que tenim, no perquè en sapiguem més, sinó pel dia a dia d'acompanyament al sector econòmic, empresarial de Catalunya, també per la planificació de política econòmica, política industrial que fem amb els agents econòmics i socials de Catalunya, aterrada, reitero, a les especificitats que hi ha dins de Catalunya, que són moltes. Sobretot, per tant, aquí m'agradaria destacar el sentiment de frustració que ens transmeten moltes petites i mitjanes empreses per la complexitat de participar en les convocatòries i d'obtenir fons. Són recursos que les empreses, òbviament, necessiten, que voldrien aprofitar i, de fet, quan el Govern de Catalunya ha dissenyat línies d'ajuda dirigides a la indústria, aquestes han funcionat molt bé. Amb això vull dir que el 100% dels recursos de les convocatòries industrials dels darrers anys han estat assignats. De fet, sovint, i ho hem vist molt recentment, hem hagut d'ampliar aquestes línies per poder cobrir tota la demanda. Com deia, un exemple recent és la línia per inversions productives. Inicialment es va preveure una dotació de 10 milions d'euros i finalment es va acabar ampliant fins als 45,7 milions d'euros davant l'allau de sol·licituds que es van rebre. I en total se'n van beneficiar 205 empreses. Per tant, el teixit industrial demana eficàcia, demana col·laboració per finançar inversions que ens permetin disposar d'una economia moderna, competitiva, i aquests fons Next Generation, que sabem que tenen un potencial altíssim, sempre ho reitero, que suposen una responsabilitat històrica, però que clarament podrien estar generant molt més impacte del que tenen ara mateix.
Davant d'aquesta problemàtica, des del Govern de Catalunya volem ajudar, volem treballar per aportar solucions, volem que els recursos arribin a les empreses, volem aprofitar l'oportunitat de situar la nostra indústria al capdavant d'Europa i volem que el sector industrial sigui la punta de llança d'una economia catalana més verda, més digital i més competitiva. Sovint ho recordem també, aquests fons europeus Next Generation no són de cap administració, són dels ciutadans i, per tant, la nostra obligació com a gestors és que el seu desplegament sigui el màxim d'eficaç possible. Per això, avui aquí us hem convocat per anunciar una proposta de creació d'un PERTE territorial enfocat a la indústria i dirigit a ajudar a materialitzar projectes industrials transformadors. Aquesta proposta consisteix en què les comunitats autònomes puguem disposar dels fons dirigits a la indústria que s'han quedat sense assignar a les convocatòries estatals i també disposar d'aquells que arribaran amb l'Addenda, el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Calculem que això suposa 8.100 milions d'euros a repartir entre les comunitats autònomes per destinar a política industrial. Si tenim en compte el pes que representa la indústria catalana al conjunt de l'Estat, que és el 22,5%, a Catalunya ens correspondria gestionar un total de 1.820 milions d'euros, que, reitero, serien per convocatòries d'ajudes a fons perdut que podrien servir per enfortir la nostra indústria. Així, amb aquesta proposta volem contribuir a revertir la situació de pèrdua d'oportunitat transformadora d'aquests fons que perjudica la capacitat del nostre sector industrial i el seu potencial a llarg termini. Des del Govern de Catalunya tenim competència en política industrial, tenim el coneixement necessari del teixit productiu i hem demostrat ser competents i eficaços a l'hora de distribuir els recursos per a aquest sector. Perdó. Els fons d'aquest PERTE territorial d'indústria els voldríem canalitzar a través de 3 línies d'ajut. Una línia dirigida a la innovació, una a la inversió i una a la nova producció. És una proposta coordinada, treballada amb el Departament d'Empresa i Treball i en concret amb la Direcció General d'Indústria. Línies que no són complexes, línies que es puguin adaptar als projectes de les empreses catalanes de forma transversal per, diguéssim, la composició dels diferents subsectors industrials. Amb això ja acabo. Estem a l'equador, podríem dir, del desplegament d'aquests fons. Estem a la meitat del camí en el desplegament dels Next Generation i creiem que ja ha passat prou temps per poder dir clarament que la distribució d'aquests recursos no està funcionant com caldria. I reitero, molt especialment en el sector industrial. Com sempre hem dit, és una oportunitat històrica que comporta també una responsabilitat històrica i ens estem quedant sense temps per aprofitar-la plenament. Nosaltres volem col·laborar per revertir la situació, per canalitzar aquests fons i així poder transformar el sector industrial. Reitero, hem demostrat la capacitat per fer-ho i volem assumir-ne la responsabilitat. En tot aquest temps, també dic que hem estat en contacte amb el govern espanyol per fer arribar els fons Next Generation a Catalunya. Ara farem arribar la proposta que avui expliquem al ministre d'Indústria, Jordi Hereu, i evidentment també a la ministra d'Economia, Nadia Calviño, i al seu substitut quan arribi al càrrec. A partir d'aquí dono la paraula, com deia, al secretari d'Afers Econòmics i Fons Europeus, en Miquel Puig, qui explicarà més detalls de la proposta i després també obrirem torn de debat i de dubtes amb l'Aleix Cubells, com a director general de Fons Europeus. Moltes gràcies. Molt bé, bon dia. A veure, la consellera ja ho ha dit pràcticament tot i vostès tenen una nota que també és molt explicativa. De tota manera, com que una imatge val més que 1.000 paraules, els posaré 2 imatges. La primera, que és una mica per justificar per què. Per què plantegem aquest PERTE territorial i per què precisament en indústria. La primera barra són barres percentuals, no de volum. Ja veuen que els volums són molt diferents. La primera barra és, efectivament, quin tant per cent dels fons assignats o convocats per l'administració central en general han quedat deserts.
I vostès veuen que és un 31% han quedat deserts. Però en el tema d'indústria, veuran que el que ha quedat desert és aquest 72%. Això, evidentment, això ha d'encendre una alarma a tothom, tenint en compte el que tots sabem, que és que el calendari és molt forçat. La Unió Europea ha assignat aquests diners, però ha dit a Espanya tu has d'haver assignat abans de l'agost del 2026. Per tant, el temps comença a córrer i això és, evidentment, preocupant. I, en canvi, veuran que la barra de baix, el que ens diu és que les convocatòries, podríem dir, similars a les convocatòries Next Generation, convocades per l'Estat, que ha fet la Direcció General d'Indústria, s'han assignat en un 188%. Per què? Perquè hi ha hagut més demanda dels recursos que tenia i la Direcció General d'Indústria ha hagut de dotar de més recursos. Crec que això és molt clar, posa de manifest per què ens preocupem de l'assignació de fons Next Generation de tema industrial. I la segona és el càlcul que fem. I aquí voldria recalcar que les dades Next Generation són dades que no són públiques. És a dir, són públiques fragmentadament, però el còmput general no està publicat. És enormement hermètic, les informacions sobre Next Generation. Nosaltres, del principi, hem fet un gran esforç per recollir, anant a les fonts, al BOE, a les bases de dades de subvencions, etc., per recollir aquesta informació. Aquesta informació, ens ha costat molt d'obtenir, és molt valuosa, i el que diu és això, és posar números a aquell 70% de fons no assignats. I el que diu és, tenint en compte que el 70% dels fons assignats pel Ministeri d'Indústria han quedat deserts, suposant que en el que ve ara, en el que queda, també quedarà el 70%, i aquí, evidentment, això és una suposició, no té per què ser, suposant això, estaríem parlant de 12.465 milions que corren el risc de quedar no assignats i, per tant, amb el perill de que la Unió Europea els exigeixi el seu retorn, i el que diem és una part raonable d'aquests romanents, que seria el 65%, 2/3 parts. Per què 2/3 parts? El Ministeri no ho posa a disposició de les comunitats autònomes que vulguin, proporcionalment al pes de la seva indústria. En aquest cas, a Catalunya li tocarien 1.820, perquè la Generalitat els assigni, se'n faci responsable. I vull deixar molt clar el tema de la responsabilitat. L'estat espanyol ha rebut aquests diners de la Unió Europea i s'ha compromès d'una manera molt detallada a assignar-los d'una determinada manera, amb una sèrie de camps i justificant que s'han assignat i que s'han assolit unes fites i objectius. I el que nosaltres diem és, no estem dient dona'm aquests diners perquè fem el que vulguem, no. Dona'ns aquests diners i dona'ns la responsabilitat, dona'm la part alíquota exactament del que t'has compromès amb la Unió Europea i nosaltres assumim aquesta responsabilitat. Nosaltres per tant, complirem allò que tu t'has compromès, govern espanyol, amb la Unió Europea. Poden semblar xifres molt grans, però no estem parlant que més que del 5% dels fons que ha rebut el Regne d'Espanya per fons Next Generation. Estem parlant del 5%. No és, em sembla a mi, no és una proposta exagerada. I per què creiem que a la Generalitat, i concretament al Departament d'Empresa, li anirà bé? Senzillament perquè farem una mica el contrari del que s'ha fet amb aquests fons i que és el que justifica per què estan quedant tants fons per assignar. Nosaltres el que proposem és, d'acord amb la Direcció General d'Indústria, és 3 línies, només 3 línies, obertes molt de temps i obertes a totes les empreses. Perquè el problema que ha tingut el Next Generation és que aquesta enorme quantitat de diners assignats a indústria, per altres coses també, s'han disseminat entre multitud de convocatòries dirigides a empreses d'unes característiques molt concretes,
el que ha fet és que moltes empreses o no hagin trobat quina és la convocatòria que s'adiu al seu projecte, o que, pel contrari, n'hagin trobat 4 o 5 i no hagin trobat quina és la finestreta on l'han de demanar. I, per tant, insisteixo, tenint en compte l'experiència que ha tingut, creiem que aquestes 3 línies poden ser molt profitoses. I insisteixo que la nostra proposta és senzillament dir les comunitats autònomes que es vegin amb cor d'administrar aquests diners i assumir la responsabilitat que ha pres el govern central, que ho facin. Aquesta és la nostra proposta. Molt bé, si us sembla bé, doncs ara obrim torn de preguntes, de dubtes. Gràcies. Sí, soc l'Eduard Magallón de La Vanguardia. 2 preguntes, o 3. Entenc que el que ha quedat sense assignar són en el conjunt de l'Estat, en el conjunt d'Espanya, no és només Catalunya. 2, pel que crec que va explicar el secretari al Parlament, en Catalunya tampoc s'ejecuta tot, no? Crec que hi havia un 15% que quedava sense executar, no? És a dir, per tant, entenc que no té per què acabar d'executar-se tot. Quines mesures prendrien per evitar que aquest 15% que crec que actualment dels PERTEs, diguem, de les ajudes de la Generalitat, que no quedin desertes. I després, si podria dir-nos algun sector o el que sigui més escandalós en quant a l'adjudicació. Jo recordo el de l'automoció, que a més aquest ho van publicar tothom, que em sembla que s'havia assignat una quantitat molt minsa. Gràcies. Sí, faig una petita intervenció i després la complementeu. Certament, en el desplegament dels fons Next Generation, aquelles convocatòries desplegades per la Generalitat, però que venen taxades, per tant, les bases de la convocatòria taxades per l'Estat, una part també han quedat desertes, però en percentatge molt inferior al que comentàvem. Però el que visualitzàvem també és que aquelles convocatòries o totes les convocatòries enfocades a la indústria que obrim des de la Generalitat tenen un grau d'assignació complet. De fet, aquest 188% que queda molt per sobre de l'import inicial de convocatòria per l'elevada demanda i per l'allau de convocatòries. Per tant, la comparativa en àmbit industrial és aquest 188% de convocatòries pròpies envers el 28% d'adjudicació de convocatòries estatals en l'àmbit de la indústria. Després, comentàveu sobre exemples de convocatòries que aquí, com dèiem, veiem que això succeeix tant en els grans PERTEs com en línies més petites o mitjanes de la indústria. Certament el PERTE BEC, la primera convocatòria amb un 73% dels fons que van quedar deserts, però també el PERTE Agro amb un 68% dels 510 milions d'euros convocats deserts, el PERTE Naval amb un 70% dels 190 milions d'euros convocats deserts, i també, pel que fa a convocatòries genèriques, podríem mencionar l'exemple de la convocatòria Activa Financiación, amb una dotació de 235 milions d'euros, anys 21-22, i només assignats 19,7, per tant, el 92% ha quedat desert, o la convocatòria d'Indústria Connectada 4.0, que ha adjudicat només el 10% dels 95 milions d'euros convocats. Tot aquest detall us el podem compartir. No sé si voleu afegir. Sí, per afegir, quan parlàvem del 15% de les convocatòries de la Generalitat que quedaven, són convocatòries que en el fons també estan dissenyades per part de l'administració central. O sigui, es traspassen els recursos, es traspassen les fites i objectius, però també es diu quin instrument jurídic s'ha de fer servir. Per tant, veiem convocatòries que potser no hi ha prou demanda o potser no hi ha aquell interès. Posem un exemple, una convocatòria per posar fibra òptica als polígons industrials. Hi havia hagut fa poc una altra convocatòria pel mateix àmbit i, per tant, no hi va haver demanda en la convocatòria a nivell català. Mai haguéssim dissenyat una línia com aquella sabent que hi havia l'altra. Per tant, com a referència de bones pràctiques i bona eficàcia en les convocatòries en l'àmbit industrial, hauria de tenir en compte les convocatòries que dissenyem des de la Generalitat de Catalunya. Gràcies. Deixa'm afegir un comentari. Miri, els fons Next Generation són molts diners. Si el Ministeri d'Indústria fa convocatòries amb diners Next Generation per import de 3.504 milions d'euros, la barra del mig,
Lo lògic és que les convocatòries de la Generalitat no tinguessin demanda. És a dir, una empresa, davant d'una finestra molt grossa i d'una finestra molt petita, aniria directe a la finestra grossa. O sigui, lo lògic que hagués passat en un context de Next Generation és que la Generalitat s'hagués trobat que les seves línies no tenen demanda. I el que trobem és exactament el contrari. Ja està. Nosaltres no som perfectes, ni molt menys. Però el que diem és que en aquest cas concret s'està produint una situació molt preocupant i nosaltres creiem que podem aportar una part de la solució. Sí, bon dia. Òscar Armengol, de TV3. Entenc que pel que diuen això passa en indústria, però no passaria tant en altres àmbits. D'aquest 31% que queda desert, entenc que un percentatge molt important deu ser el percentatge d'indústria. Per què passa més en indústria o per què passa en indústria en altres àmbits el percentatge entenc que deu ser més residual de fons deserts, diguem-ne? Sí, com dèiem, la diferència és del conjunt de convocatòries estatals. En l'agregat, el 31% de l'import d'aquestes convocatòries ha quedat desert. Fins a data, les dades que estem presentant avui és a tancament de 31 d'octubre. Però pel que fa a l'àmbit industrial, estem parlant d'un 72% de recursos de diferents convocatòries, diferents línies, que queden deserts o que han quedat deserts, 72%. Com dèiem, aquestes convocatòries s'han plantejat amb una òptica centralista, amb unes bases de convocatòries homogènies per tots els territoris, sense tenir en compte la particularitat, l'especificitat de cada territori. Posàvem l'exemple, dins mateix de Catalunya, l'estructura econòmica de les diferents demarcacions de Catalunya és molt diferent i, per tant, les línies que es dissenyen des de la Generalitat en l'àmbit de la indústria tenen un element de flexibilitat prou ampli per poder cobrir projectes de tipologia diferent. Per tant, convocatòries homogènies pel conjunt de l'Estat, tot i que l'estructura productiva de cada territori de l'Estat és molt diferent. Una interpretació més, podríem dir, cultural. El govern central no fa política industrial des dels anys 90. Als anys 80 es va fer la reconversió industrial i d'alguna manera va quedar vacunat. I no ha fet política industrial des d'aleshores. La política industrial s'ha fet en algunes comunitats autònomes. No és un cas només del govern espanyol. És una mica a tota Europa la política industrial havia passat de moda. És ara que torna. I ara el govern central es troba amb molts recursos per fer política industrial. Home, que tingui dificultats d'assignació és lògic per aquest tema cultural, perquè realment, si em permet dir-ho de manera, podríem dir, col·loquial, està molt desentrenat. Hola, bon dia. Pilar Garcia, de Catalunya Ràdio. M'han quedat alguns dubtes sobre la gestió d'aquests fons. Quin departament els hauria de gestionar? En quin termini s'haurien d'adjudicar? I després, és que no m'ha quedat clar si ja havien parlat amb el Ministeri d'Economia i d'Indústria. I després tinc una pregunta per la consellera en relació amb els pressupostos del 2024. És en concret sobre la B40, el tram entre Sabadell i Terrassa, per saber si té alguna assignació, això, si s'està negociant alguna assignació als pressupostos. Gràcies. Sobre el departament responsable per canalitzar aquests recursos és el departament responsable en política industrial, que és el d'Empresa i Treball. Com deia, avui ens acompanya el director general d'Indústria. Per tant, comentàvem o fèiem una proposta treballada de canalització d'aquests fons, d'aquests 1.820 milions d'euros que hem calculat, amb gran complexitat, perquè, reitero, aquesta informació no és pública però de forma molt fragmentada i, per tant, hi ha molt treball al darrere per arribar a aquest agregat de romanents i de fer la proposta que avui us exposem. Per tant, la proposta seria de canalitzar aquests recursos a través de 3 línies del Departament d'Indústria. Alguna d'elles ja és vigent en l'actualitat,
Són línies que tenen una trajectòria contrastada d'èxit, perquè són relativament fàcils, no? Tot el seu procés d'aplicació, de resolució, amb una demanda per part del sector productiu que els darrers anys ha superat per molt el pressupost inicial amb el que han sortit i, per tant, tenen uns temps d'adjudicació de qüestió de mesos. Després comentàvem, si hem parlat amb el govern de l'Estat, parlem molt sovint sobre Next Generation, la interlocució és gairebé a diari i saben que tenim aquesta proposta de PERTE territorial. De fet, altres comunitats han també demanat que per un sector econòmic tan important com és el de la indústria no s'entén la centralització absoluta del desplegament dels Next Generation. Nosaltres a mitjans de setembre vam fer una visita oficial al País Basc, també vam debatre amb ells aquesta qüestió, després va haver-hi trobades tècniques per exposar al País Basc la nostra proposta, ells en tenen una de similar. Bé, per tant, és una qüestió que hem parlat amb diferents territoris, però també amb el govern de l'Estat, i la concreció que avui els hem exposat la farem arribar, com deia, al ministre d'Indústria, el senyor Jordi Hereu, i també a la ministra d'Economia, Nadia Calviño, i el seu successor quan arribi al càrrec. Saben, per tant, per aclarir, saben que proposem això, no tenen el detall dels milions d'euros que avui estem comentant, que els hi farem arribar en les properes hores, però saben d'aquest plantejament des del minut zero. Sobre pressupostos, si em permeten, potser avui no obrir aquest àmbit perquè donaria per molt, segurament, per moltes preguntes i per focalitzar la sessió d'avui, també per respecte a tots els companys d'aquest àmbit que ens acompanyen i ja els hi podrem aclarir més endavant. Gràcies. Sí, hola, bon dia. Perdó. Només per clarificar, el marc temporal seria 2026 igualment, perquè això és normativa MRR, amb la qual els projectes s'haurien d'executar en aquest termini. Gràcies. Hola, bon dia. Agustí Salal, Periódico. A veure, dues coses. Una, amb PERTEs com el del vehicle el BEC, elèctric connectat, crec que es diu, un dels problemes va ser que els requisits impedien que moltes pimes poguessin accedir, no? Això en teoria es va corregir. No sé si pel que veig, no suficientment. No sé, la Generalitat tindria capacitat en la proposta que feu d'adaptar-ho una mica, diguéssim, al perfil d'empreses que hi poden accedir, per un cantó, i després les tres línies que dieu, que si no he entès malament eren innovació, inversió i nova producció, com es distribuiria en el cas que aconseguiu que això arribi a bon port? Ara, sobre el disseny de la primera convocatòria, realment va ser bastant complexa perquè hi havia aquesta fórmula dels consorcis, que hi havia d'haver un fabricant, més pimes, i això, jo crec que tots vam arribar a la conclusió que va ser molt complicat. Només el 30%, o ni el 30% es va arribar, i les dificultats de governança i gestió que això està portant a dia d'avui. Amb la segona convocatòria ha millorat, però una de les coses que veiem és que ha millorat, però seguim parlant que només toquem un àmbit, és a dir, sector de l'automoció. És un CNAES, uns codis d'activitat molt concret, però és que la indústria és molt més àmplia. O sigui, hi ha tots els sectors que no són aquell codi d'activitat segueixen preguntant on està la convocatòria. Sector farma, sector químic, sector de béns d'equip. És a dir, podríem fer una llista, inclús el sector de l'automoció, projectes que hem estat acompanyant de prop que són de l'automoció o proveïdors de l'automoció, han tingut molta dificultat per justificar que realment era sector de l'automoció. És a dir, aquesta lògica d'acotar tant els CNAES, coses molt concretes, creiem que minimitza molt el potencial i l'impacte. Deia sobre les tres línies, certament, el que busquem amb aquest disseny és que sigui el més que abarqui les màximes possibilitats de casuístiques de les empreses que es troben amb el mínim de solapaments. Per això ho hem abordat amb innovació, tots els projectes que hi podria haver, inversió en empreses que ja estan fent una activitat industrial i necessiten invertir per reforçar, vull dir, seria molt similar a la línia que va treure aquest any a la Direcció General d'Indústria, i noves inversions s'acolliria a la secció 2.8 del marc temporal de crisi i sostenibilitat, que permet
unes inversions en uns àmbits molt concrets, molt estratègics, i unes intensitats d'ajudes molt més altes, que aniria en línia del que ha sigut la línia del PERTEBEC 2, però de forma transversal. Sobre el repartiment, s'hauria d'acabar d'ajustar, perquè segurament en l'últim àmbit estaríem parlant d'intensitats i de topalls molt més grans, i segurament això també suposaria la possibilitat de treure inversions estrangeres. Si em permeten també comentar un exemple, l'hem explicat en altres ocasions, però crec que és il·lustratiu del que comentem avui aquí. Saben que el projecte industrial més rellevant que aterrarà a Catalunya i que fa temps que es treballa és el de l'empresa Ilgin, abans es deia Lotte, no ara, aquest projecte de fabricació d'un fil de coure, Elecfoil, a Mont-roig del Camp, amb una inversió molt important i generació de llocs de treball. Doncs la resolució provisional del PERTEBEC 1 assignava 0 euros a aquest projecte, un projecte en el que diferents unitats del govern van treballar conjuntament amb l'empresa coreana per ajudar-los a encaixar el projecte en la convocatòria del PERTEBEC 1. Va rebre en la resolució provisional 0 euros perquè amb l'argument de que no es feia evident, diguéssim, l'encaix del producte que fabricava aquesta empresa en la cadena de valor del vehicle elèctric, quan és el principal producte perquè funcionin les bateries del cotxe elèctric. Bé, aquí vam activar converses amb l'Estat perquè aquesta resolució provisional posava en risc el projecte i a la resolució definitiva es va corregir aquest fet que era erroni. En el PERTEBEC 2 això va tornar a succeir, es va ampliar, es va tornar a treure una convocatòria, aquest PERTEBEC 2, i de nou l'empresa Lotte hi va participar, com tantes d'altres, i la resolució provisional hi assignava 0 euros. En aquest cas, per un altre argumentari que també era erroni i vam haver-ho de gestionar amb l'Estat, el director general d'Indústria, per poder corregir això. S'ha tornat a corregir, però es fa evident que no podem donar per bona aquesta dinàmica, òbviament. Moltes gràcies.